Dos dels 18 imputats, juntament amb Donald Trump, per intentar alterar els resultats de les darreres eleccions presidencials a Geòrgia, s'han lliurat a la justícia. Un és l'advocat John Eastman, considerat el servei de l'estratègia legal de l'expresident dels Estats Units. L'altre és Scott Hall, acusat de conspirar per accedir il·legalment a la informació de votants. Tots dos han quedat en llibertat amb fiança. Trump ha anunciat que s'entregarà demà a una presó de Geòrgia després d'haver negociat una fiança de $200.000.